Bé, Brian, finalment t'hem atrapat. Com diu? Ai! Aquest cop et juro que no t'escaparàs pas. Guàrdia, tenim alguna crucifixió avui? 139, senyor, per celebrar la Pasqua jueva, senyor. Bé, ara en tindrem 140. Números bodons, Titus? Ave, Cèsar. Ave! La multitud està molt inquieta. Doni'm permís per dissoldre'ls. Dissoldre'ls? Si encara no els he parlat? Ja ho sé, senyor, El meu discurs és bàsic a la Pasqua jueva. El meu amic Titus Grossos ha vingut des de Roma per escoltar-lo. Ave, Cèsar. Ave, Cèsar. No creu que valdria més suspendre el discurs, senyor? Suspendre'l? Bé, és que estan una mica nerviosos, senyor. De debò, Centurió, em sorprèn que un home com tu s'amoïni per uns rebels sorollosos. Més aviat eixordadors. Feu-lo fora! Soc romà, puc demostrar-ho de debò? I crucifiqueu-lo bé! Titus? Jo no ho faria, senyor. Deixa'm, Centurió! Però... Digue'm tu, Pons, potser podré ajudar-te en cap de crisi. Poble de Jerusalem! Roma és la vostra amiga. Per demostrar-vos-ho, és costum en aquest dia alliberar algun criminal de la presó. Quin presoner em demanareu que alliberi? Allibeu a Uger! Molt bé! Alliberaré aquest Roger! Senyor, no en tenim cap de Roger. Què? No n'hi ha cap amb aquest nom, senyor. Ah. No tenim cap Roger! Doncs allibeu a Udovic! Centurió, com és que riuen tant? Deu ser una broma jueva. Que potser s'embrifen. Oh, no, senyor. Molt bé! Alliberaré Roderic! Senyor, no tenim cap Roderic. Oh, ni Roger ni Roderic? Em sap greu. Qui és aquest Roderic? Qui és aquest Roderic del que parleu? És un ufia! I una guata guaviosa! I també un boca solta! Sembla un criminal notori. No el tenim, senyor. Oh, i tenim algú a la presó? Sí, tenim un cert Samsó. Samsó. Samsó, el sanguinari saduceu, i Silas, l'assassí sirià, i alguns escrivans sediciosos de Cesària, i 67 samaritans... Deixa'm parlar amb ell. Oh, no! Sí, bona idea. Titus. Ciutadans, tenim un cert Samsó, sanguinari saduceu, i Silas, l'assassí sirià, i uns quants escrivents sediciosos de Cesària. Què he dit de graciós? Silenci! Aquest home mana la quarta legió! Aquest home és un personatge humà! D'acord! Us dono una última oportunitat. I no vull sentir oest de Ramons, oest de Rafaels, oest de Rudolfs, ni res per l'estil. Ni res de Spencer Tracy. Si no, no alliberarem ningú. Allibera Brian! Sí, aquest és bo! Allibeu-lo! I jo n'estic fam! Senyor, en tenim un de Brian. Què? L'acaba d'enviar crucificat. Ah, espereu! Tenim un Brian!
Què esperes? Porta'l! Molt bé! Alliberaré aquest Brian!